ruixadeta més, va, que ve el ruixador de polvos. És el ruixador oficial. Bueno, la festa no s'acaba aquí, ja sabeu que encara teniu la traca final, i mai millor dit, la traca final. A l'altre pati, eh? La traca final serà a l'altre pati. Encara teniu un altre espectacle per acabar la festa de Fira Curts avui.